Benvinguts i benvingudes a la nova edició de Telenotícies del TV2. A Montcada torna el tradicional concurs de disfresses de carnaval. Ha arribat el mes de febrer i doncs el carnaval amb un nou concurs de disfresses. Hi podran participar totes les persones que vulguin. El concurs es farà el divendres 10 de febrer a les 5 de la tarda a la plaça de l'església. El jurat serà l'encarregat de triar les disfresses més respectuoses i les més esbojarrades. Els que vulguin participar s'han d'apuntar al mateix dia quan arribin a la festa. La Regidoria de Cultura i Patrimoni de Montcada és l'organitzadora del concurs. Les fortes pluges d'aquest cap de setmana han provocat el desbordament de rius i han ocasionat serioses inundacions. El temporal que hi va haver el passat cap de setmana va provocar que els rius que passen pel municipi se desbordessin i va anegar les zones industrials provocant quantiosos danys materials que van ocasionar pèrdues als propietaris d'aquestes àrees. L'Ajuntament, davant d'aquesta situació, ha decretat l'estat d'emergència a la zona afectada i ha promès oferir assessorament i ajudes per la recuperació de les empreses perjudicades. S'espera que en uns mesos tot torni a la normalitat. La princesa Leonor ha impressionat tota la cúpula independentista. El dia d'avui, durant la inauguració del soterrament de la línia R12 del tren de Rodalies, mentre el rei feia el discurs, cap a les 12 del migdia la princesa Leonor ha pujat el tren on era tota la cúpula independentista. Allí eren tots que volien donar suport a l'imperi de la llei. Llavors la princesa ha encès la màquina i ha conduït a tota velocitat fins a una caserna de la Policia Nacional, on hi havia el president M. Rajoy amb els jutges. A Montcada i Reixac la gent festejava, mentrestant altres demanaven al rei la seva abdicació per tal d'investir la seva filla reina de Tabàrnia. Bé, això és tot. Els esperem la setmana que ve. Bona tarda.